Hola, què tal? Com esteu? Un dia més així en Ioga a la Mar. Soc Lluís Boronat. I avui volia parlar-vos de la importància, bueno, el més important en la pràctica de ioga i al final, per què no dir-ho, el més important en la vida, que és la respiració. És el que ens acompanya tota la vida. És una miqueta també el catalitzador de com estan els nostres sentiments, les nostres emocions, com estan els nostres pensaments. I tindre un control i una consciència en la respiració ens ajuda en tots els àmbits de la nostra vida. Així que volia parlar-vos, en la respiració podem dir que n'hi ha tres tipus. ¿Vale? Podem dir que quan la inhalació, la inspiració, és igual de llarga que la exhalació, ¿vale? Tant siga conscient com no conscient, ¿vale? Però pot ser igual la inhalació que la exhalació. Després, quan la inspiració és més llarga que la exhalació, en aquests casos estem activant el que es diu el sistema simpàtic, que és el sistema de lluita, bueno, el que tenim ancestralment, el sistema de lluita, el sistema d'acció, el sistema de fer. I després tenim el que diria quan la exhalació és més llarga que la inspiració. En aquest cas estem activant el sistema parasimpàtic, que és el sistema del nostre sistema nerviós, que ens ajuda a relaxar-nos, està relacionat en el no fer, està relacionat en el descans, està relacionat en les, bueno, pues en les nostres necessitats fisiològiques de pues orinar, defecar, totes aquestes coses que estan relacionades en la part de traure d'alguna manera. ¿Vale? En aquest sentit, és molt important tindre consciència de com gestionem nosaltres la respiració. Avui en dia es patix molt de, pues això, d'ansietat, d'estrès, de problemes d'insomni, i és degut principalment a l'abús que fem, degut també a la falta de consciència, no? De el que seria la inhalació més llarga que l'exhalació. De fet, pràcticament ni exhalem. Inhalem perquè és necessari per a la nostra existència, si no inspirarem, ens moriríem. Però què passa? Que, com he dit abans, la inhalació està relacionada en el que és la part activa, o sigui, la part d'actuar nostra, la part de defensa, la part d'estar alerta, no? Llavors, quan nosaltres veiem, ja per una herència ja ancestral, una situació de perill, el nostre organisme es posa alerta. N'hi ha uns òrgans que es detenen i n'hi ha altres òrgans que es disposen a estar alerta per si n'hi ha que lluitar, per si n'hi ha que córrer, per si n'hi ha que paralitzar-se, etc. Clar, això genera, això una persona, un biòleg, ho pot explicar molt millor que jo, un metge ho pot explicar molt millor que jo, però és evident que genera uns canvis químics en el nostre cos. S'altera l'adrenalina, s'altera el que seria el cortisol, diferents aspectes químics en el nostre organisme, que el que fa és que contrau les nostres artèries, contrau els nostres músculs, contrau els vasos sanguinis, i d'aquesta manera genera una contracció en el nostre organisme que, quan hi ha una miqueta d'estrès, no passa res. De fet, és necessari que tinguem una miqueta d'estrès per a viure, per a tindre la necessitat d'acció i de moure-nos en el món. Però quan això és com un ressort que va activant-se contínuament, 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 el nostre cos acaba això, pues, estressat, es tensa les artèries, no permet fluir l'energia, i això genera problemes, pues problemes, pues com és que veiem, no? Problemes digestius, problemes cardíacs, tot tipus de problemes que a la llarga bueno, es generen la malaltia, que ve donada per diferents tipus de malalties que afecten a uns òrgans, a altres, bueno, malalties que ja sabeu, i el que avui en dia és molt, molt habitual, les malalties del sistema immunitari. Quan generem por, quan generem desconfiança,
és com que estem desconfiant del nostre organisme i l'organisme es posa malalt. Algunes malalties, com ja s'està comprovant-se, com la fibromialgia, per exemple, venen donades per la por que nosaltres i la desconfiança que generem en el tot i en nosaltres mateixos. I ara voldria fer un incís i animar-vos a que tampoc creguem tot el que se mos diu. Tampoc creguem tot el que se mos diu en els mitjans de comunicació. I estic en un mitjà de comunicació. Però així, a gran escala, hem de ser conscients i hem de discernir les coses i sobretot, ocupar-nos nosaltres de la nostra vida, de la nostra existència, i no tant estar pendent tant de les notícies, unes notícies que es generen contínuament por, per a paralitzar-nos. Al final és aquesta la sensació que uno té, no? Quedes paralitzat perquè tot és un constant bombardeig de missatges que el que fan és atemorir a la gent. Entonces, penseu que estem ací per a viure una experiència física i que este cos acabarà deteriorant-se i acabarà anant-se'n. Així que no hem de tindre por per lo que hem de viure, per lo que passa, perquè d'alguna o una altra manera tot s'ha d'acabar. Així que és important tindre una actitud positiva i viure en alegria, vinga lo que vinga, i en relaxació. Vale, pues entonces lo que avui anem a fer és precisament això, un exercici de relaxació. Estos exercicis es fan després d'haver manejat una miqueta el cos, d'haver fet un poquet de pràctica física. Però com ja he fet algunes sessions físiques, alguns moviments que podeu practicar, pues vos recomano que feu una miqueta de pràctica física i després que vos xiteu en terra, vale, en la vostra estora. Vos dona temps ara mateix, per exemple, per a que vos acomodeu en terra i anem a fer una miqueta el que és una relaxació. Una part d'una relaxació que es diu yoga nidra. ¿Vale? El yoga nidra és una pràctica de relaxació en la que aconseguim relaxar completament el cos per a treballar en el nostre, d'alguna manera, el nostre subconscient, per a enviar-li un missatge, que es diu un sankalpa, en el qual volem superar-nos, no? Per exemple, una persona està deprimida, pues es pot dir un missatge en primera persona, en actitud positiva, i en un moment present, com soc una persona feliç. O una persona té algun tipus d'addicció, per exemple, és fumadora i vol deixar de fumar, pues pot dir-se respire aire pur. I encara que no ho parega, com vos vaig dir en una altra sessió, les visualitzacions i els missatges que nosaltres li diguem al nostre cervell, el nostre cervell els interpreta. No es tracta de veure-ho, sinó d'imaginar-te-ho, és com si ho vegueres. De fet, les emocions reaccionen en coses que a vegades que ens imaginem, no tant que les veiem. D'acord? Doncs ara, si ja esteu estirades, si ja esteu xitades en terra, anem a dedicar un moment de temps per a acomodar la postura. Així que separa els peus com l'amplada de l'estora, més o menys, deixant que els peus, els dits dels peus, caiguin cap a l'exterior. Acomoda bé les cames, sentint que els genolls cauen cap a l'exterior, que les cuixes afluixen, que tota la pelvis i les angonals se relaxen. I ara tracta d'acomodar el teu sacre en terra i acomodar tota la columna vertebral. Si és necessari, t'incorpores una miqueta i vas col·locant vèrtebra a vèrtebra cap a terra. Primer les vèrtebres lumbars, i després continues en les vèrtebres dorsals. I ahí acomodes el que serien les escàpules, els muscles, els braços al costat del cos, estirats, còmodament estirats, en els palmells de les mans mirant cap a dalt. D'aquesta manera permetem
que els braços, els colzes s'acomoden còmodament en terra. I ara col·loca també el teu cap, sentint que les vèrtebres cervicals s'estiren suaument. Col·loca la part posterior del cap en terra i anem a acomodar-la un poquet, deixant que el cap caiga cap al costat dret. Deixa el cap que caiga cap al costat dret i observa la respiració, sempre inspirant i exhalant per les fosses nasals. Després de prendre 4, 5 respiracions en este costat, ara gira el cap i deixa-lo caure cap al costat esquerre, relaxant el coll, relaxant els trapecis, relaxant els muscles, relaxant l'esquena. Prens ahí 4, 5 respiracions i t'has de permetre permanèixer el temps que faça falta en el costat o en l'altre. Tien en compte que és una relaxació i que estem treballant el sistema parasimpàtic, el sistema que està relacionat en el descans i en els processos digestius i en el no fer, algo que ens costa molt de practicar. Molt bé, ara acomoda el cap com més bé el sentes. Pot ser a un costat, a l'altre, mirant cap a dalt. Aquesta postura en la que esteu ara agitats, agitades, és la postura que es diu Savasana, Savasana, i traduïda al valencià seria la del mort, el cadàver que diguem en castellà, la d'un mort. Llavors, has d'intentar visualitzar que el cos està mort, o sigui, està desactivat. Imagina que tinguera un interruptor, apretes aquest interruptor i el cos és mort. Així que ara anem a prendre contacte en la respiració i sentir el flux de l'aire com entra i com torna per les fosses nasals. Dona't compte com sol és el fet d'observar la respiració, sol és aquest fet, ja calma la ment. Conscient del flux de la respiració, sent el pes de tot el cos cap a terra. Sent el contacte del cos en terra i sent el contacte del terra a través del cos. Sentint com el cos es fa pesat i va a poc enfonsant-se cap a terra. Com si fora sorra, com si fora aiguamolls, el cos va afonant-se, pesant cada vegada més. Mentre continues conscient de la respiració, conscient de la exhalació que va a poc ajudant a que tot el cos pese. L'esquena pesa, les cames pesen, els braços pesen, el cap pesa. No t'adorgues, continua sentint el flux de la respiració. I ara anem a fer un recorregut per tot el cos. Tracta de portar l'atenció a les diferents parts del cos que t'aniré dient.
intenta seguir el meu ritme i no t'adelantes. Simplement portes l'atenció cap a aquestes parts del cos i sense aquesta part. Porta l'atenció ara cap a la mà dreta i sent el dit polze, el dit índex, el dit cor, el dit anular i el dit menut. Ara sent la palma de la mà, el canell, l'avantbraç, el braç, el muscle, l'aixella, tot el costat dret, la cadera, la cuixa dreta, el genoll, la cama, el turmell, el taló, l'empeny, la planta del peu dret, el dit gros, el segon dit, tercer dit, quart dit, cinquè dit. Ara porta l'atenció cap a la mà esquerra. El dit gros, el dit índex, el dit cor, dit anular, el dit menut, la palma de la mà, el dors de la mà, canell, avantbraç, braç, muscle, aixella, costat esquerre, cintura, cuixa, genoll, cama, turmell, empeny, taló, planta del peu esquerre, el dit gros, segon dit, tercer dit, quart dit i cinquè dit. Ara anem a repassar el cos de baix cap a dalt per la part posterior. Taló dret, taló esquerre, cama dreta, cama esquerra, cuixa dreta, cuixa esquerra, gluti dret, gluti esquerre, sacre, columna vertebral, tot el costat dret de la columna vertebral, omoplat dret, tot el costat esquerre de la columna vertebral, l'omoplat esquerre, muscle dret, braç, colze, avantbraç, canell, dors de la mà dreta, muscle esquerre, braç, colze, avantbraç, canell, dors de la mà esquerra. Cervicals, part posterior del cap, coroneta, part alta del cap, front, entrecella, cella dreta, cella esquerra, parpelles de l'ull dret, parpelles de l'ull esquerre, el globus ocular dret, globus ocular esquerre, tabic nasal, orifici nasal dret, orifici nasal esquerre, llavi superior, llavi inferior, pòmul dret, pòmul esquerre, orella dreta, orella esquerra, mandíbula, costat dret de la mandíbula, costat esquerre de la mandíbula, llengua, barbeta, coll, clavícula dreta, clavícula esquerra, esterno, costat dret del pit, costat esquerre del pit, cor,
sent els batecs del cor. Abdomen, diafragma, intestins, baix ventre, angonal dreta, angonal esquerre, òrgans interns, fetge, rinyons, bufeta, intestins, sent tota la cama dreta, tota la cama esquerra, amb dues cames al mateix temps, tot el braç dret, tot el braç esquerre, els dos braços al mateix temps, tota l'esquena, tota la part anterior del tronc, tot el tronc, tot el cap, tronc i cames al mateix temps, tronc i braços al mateix temps, cap, braços al mateix temps, braços i cames al mateix temps, cap, tronc, braços i cames al mateix temps. Tot el cos. Tot el cos. Tot el cos. Continua sentint el flux de la respiració. I ara és el moment d'aquesta resolució, este sankalpa, aquesta frase que tu el dius en primera persona, en actitud positiva i en moment present. És una frase, una resolució clara. Algun aspecte que vols superar o que necessites treballar especialment. I te ho dius en tota sinceritat, repetint-ho exactament igual 3 vegades. Si no saps quin sankalpa, quina frase proposar-te ara mateix, per exemple, podries dir-te: soc feliç amb la vida que tinc. Soc feliç amb la vida que tinc. Soc feliç amb la vida que tinc.
Ahora vas a contarle respiraciones, pero de manera regresiva, cap arrere. Anem a començar des del número 27. De manera que quan respirem, pots dir-te internament, inspire 27, exhale 27. Inspire 26, exhale 26. I així vas baixant fins a arribar al zero. Si en algun moment el perds del counter, torna a començar a 27. Tracta de mantindre't present en este counter i en la respiració. Ara abandona el counter i novament torna a sentir el contacte del cos en terra. Tots aquests punts de contacte del cos en terra, els talons, les cames, els glutis, la part mitja i alta de l'esquena, els braços, colzes, mans, cap. Sentint la respiració, activa més la respiració, la inhalació. Inspira més profundament i porta l'atenció cap a les sensacions que t'envolten. A través del sentit de l'oït, escolta els sons que t'envolten. Dels sons més pròxims a tu cap als sons més llunyans que pugues escoltar, tal vegada del carrer. Permet que el teu oït vagi botant d'un so a l'altre sense posar-li nom, sense tractar de classificar-lo, simplement menejant-se per ahir. A través de la respiració percep les sensacions de temperatura, de qualitat, de quantitat, d'aire. Percep les sensacions, els olors, aromes. Poquet a poquet sentint el contacte de la pell en la roba, en l'aire. També el sentit del gust, salivant la boca, menejant la mandíbula a poc, i al teu ritme comences a menejar les mans, els dits, vas menejant els peus, menejant el cap cap a un costat, cap a l'altre. I així, al teu ritme de la postura, estirant-te com tu sentes, i abans d'incorporar-te el deixes caure cap al costat dret. Ahí prenent un parell o tres respiracions. I quan siga el teu moment vas incorporant-te i t'assentes. Bé, això seria una miqueta un tastet de lo que és, vos he comentat, el que és ioga nidra. A l'internet n'hi ha altres, moltes relaxacions guiades,
En aquest sentit, de Yoga Nidra podeu investigar, podeu buscar quina és la veu que més vos ajuda a relaxar-vos. Hem fet un tastet, com vos dic. Després n'hi ha altres parts que podríem anar incorporant. Igual algun dia fem una altra pràctica similar, en la que podem incorporar visualitzacions, imatges simbòliques, històries simbòliques, val? Dins d'aquesta relaxació. Bé, de moment ho deixem. Espero que vos hagi anat bé. Ho podeu repetir en qualsevol moment. Si teniu problemes d'insomni, va molt bé fer aquest tipus de relaxacions abans d'anar a dormir. Així que ja teniu un recurs més. Moltes gràcies i fins la pròxima. Que tingueu molt bon dia.